Protegim el nostre entorn amb determinació i sense complexes. Treballem per una Formentera més justa. Més tolerant i més igualitària. La cultura nos enriquece. Que no es perdi la nostra història. Recolzam els col·lectius i el teixit associatiu de Formentera. Perquè tenen molt a dir. Queremos una administración que gestione nuestro dinero con eficiencia y transparencia. I sin trabes administratives i con menys burocràcia. Dotem l'esport de noves ferramentes i apropem-lo a la gent jove. Caminem junts cap a un futur plural i sostenible. Con idees fresques. El futur de Formentera és a les teves mans. Estàs preparat pel canvi? Vota Compromís amb Formentera. Posem-nos en marxa.